Els batlles d'Eivissa i Sant Antoni han signat un conveni de col·laboració per mancomunar el subministrament d'aigua als dos municipis. Volen millorar l'eficiència del servei i augmentar-ne la inversió. Afirmen que la mancomunitat del servei pot reduir un 15% la despesa municipal. Els consistoris ja tenen els treballs previs a la licitació del subministrament i aprovisionen 50.000 euros cadascun per realitzar els estudis tècnics. L'Agència Insular de l'Aigua, que tots els alcaldes hem parlat i estem d'acord que Eivissa, Silla d'Eivissa, hauria d'anar caminant cap a aquesta unió. Nosaltres fem un primer pas, que és el que fem nosaltres, perquè justament els nostres contractes estan caducats, i però no tancam la porta a ningú. És a dir, és una feina que supos que si es demostra que és adient i que és bona per la ciutadania, pugui tirar endavant. Aquesta mancomunitat pot arribar a representar un estalvi pels dos municipis, pels ciutadans de dos municipis, dels voltants del 15%.